La Generalitat de Catalunya cada dia proposa centenars de milers d'àpats pel conjunt de la ciutadania. Nosaltres, com a administració, també podem ser catalitzadors d'un canvi d'hàbits que propiciï unes noves cadenes de valor molt més ajustades als criteris de sostenibilitat que volem pel nostre país en ple segle XXI. És una d'aquelles passes fermes que marquen un abans i un després. Que aquest acord que situa les persones i el planeta en el centre sigui l'empenta per un poble més sostenible.